Catalunya Ràdio. I Esquerra Republicana ret homenatge a les més de 1.700 persones que van ser afusellades pel franquisme al Camp de la Bota, a Sant Adrià de Besòs. Els republicans reivindiquen la dignificació de l'espai i denuncien que l'aplicació de l'article 155 ha aturat les polítiques de memòria històrica. Sant Adrià de Besòs, Judit Pastor. Esquerra Republicana ha triat el Camp de la Bota, on més de 1.700 persones van ser executades per les tropes franquistes per a fer un acte de memòria col·lectiva. Els republicans han reclamat veritat, justícia i reparació, tres elements que consideren que l'estat espanyol està incomplint. Diferents representants de la sectorial de memòria històrica del partit han volgut retre homenatge a les víctimes del passat, però també s'han referit al context polític actual. Segons la diputada al Congrés, Esther Capella, el fet que actualment hi hagi polítics empresonats i les institucions catalanes estiguin intervingudes evidencia, ha dit, el poc estat de salut de la democràcia espanyola. I el fet de que estiguin a la presó posa de manifest que la democràcia espanyola és una democràcia incompleta, que té mancances molt greus en la seva organització jurídica, que el seu estat de dret és un estat feble, perquè van posar la sacrosanta unitat o la integritat territorial, els drets i les llibertats públiques. Capella també ha volgut traslladar un missatge de perseverança de part d'Oriol Junqueras, a qui ha visitat recentment. Junqueras insisteix que, malgrat hi hagi polítics independentistes empresonats, això no ha de suposar un impediment per a continuar treballant per a la República. Catalunya migdia.